La luna. Come bella gela luna brilla strette, strette come... Justament al davant de l'habitació d'en Roger hi viu la Heather Sinclair, una noia molt jove que va arribar al centre fa no gaire. Down each avenue, via street or strada, you can see them disappearing two by two on an evening in Rome. Do they take 'em for espresso? Yeah, I guess so. On each lover's arm, a girl I wish I knew. On an evening in Rome. A diferència de les altres noies de la seva classe, no havia suspès mai les matemàtiques. No s'havia volgut foradar mai cap part del cos. I a més, no s'ho havia fet mai amb més de 2 nois la mateixa nit. Just begun when the sun goes down. So please meet me in the plaza near your casa. I'm only one and one is much too few. On an evening in Rome, don't know what the country's coming to, but in Rome do as the Romans do. Will you? Yeah. On an evening in Rome. Si voleu saber com acaben aquestes històries i moltes més, no us perdeu la setmana que ve un nou capítol de Frenètic. Mi limonero entero me gusta más un inglés. Frenètic, una radionovel·la patrocinada per Chopet Cremona. No, per Conserves Burato. No, Xocolata Lloberes. Frenètic, una radionovel·la que no està patrocinada.